Enguany es compliran 100 anys de la mort del poeta Joan Salvat Papasseit. Aquells que el coneixen poc, probablement molts perquè l'han sentit arran del disc Res no és mesquí, de Joan Manuel Serrat, pensaran que era un poeta d'ideologia bàsicament anarquista, amanida amb algunes gotes de socialisme. En paraules de Jordi Bilbeny, que deia que caldria canviar diametralment la visió d'un Salvat baladrer, anarcoide, sense ideologia de cap mena, embadalit pels pits i les cuixes de quatre senyoretes, conformista i amant de les causes perdudes. És cert que el Salvat més jove, el dels primers versos, és socialista i espanyol. Humo de fàbrica, del 1918, ens presenta un poeta que escriu en castellà, de llengua i bagatge cultural espanyol. Aquests inicis, centrats en un Salvat anarquista, socialista, sindicalista i espanyol, evolucionen primer cap a un catalanisme cultural i més endavant cap a un independentisme declarat. Llengua i identitat nacional són dos conceptes indestriables. El canvi definitiu en la ideologia salvatiana, com no podia ser d'altra manera, vindrà, doncs, de la mà del canvi d'idioma. Josep Pla, en referència a Salvat, escriu: Salvat es transforma a mesura que va deixant l'escriptura en castellà per adoptar un català ple de naturalitat i desproveït de tota petulància acadèmica. L'adopció del català li provà positivament i li donà una visible salut mental. A partir d'aquí abandona el pseudònim inicial de Gorkiano, apareix el manifest Missió per Catalunya, on Salvat comença a utilitzar expressions com el Jou de Castella, Espanya no existeix com a entitat unida, el ferro al cim no pesa, pesa l'esquella innoble que el man suporta el coll. Tota l'obra poètica d'en Salvat respira aquesta lluita d'amor al país i al seu alliberament nacional. Així, a poemes en ondes arcianes, 1919, hi trobarem aquest senyal. I encara un estel brilla i duc el tomahawk sota l'aixella. El radiador del port i les gavines s'obre amb un canto a la lluita. A les conspiracions, una incitació a la lluita armada, que diu: prenem els estris de viure en combat, fendim les ones, tal guerrers d'abans. El 1922, Salvat escriu: l'ideal de la llibertat precedeix el fet de l'alliberació. Ara hem de ser nosaltres, perquè ho som i ho volem. Un estat que reneix tot i expulsant-se al llot de les polaines. Aquesta terra erma castellana ens dona dret a això i per la voluntat en serem lliures. Però cal voluntat. Si no ve un temps heroic, no podrem deslligar-nos-en. Pesen com un cos mort, com el que són. I com una petita mostra més, la seva cançó futura: guerra a la guerra, fem-nos soldats, serà la terra pels catalans, duem estrella i penó barrat, serà la terra pels catalans, gent castellana, la llau no us val. Parlem tot seguit amb els nostres convidats. Som-hi, comencem. Benvingudes i benvinguts a un nou programa del Vull una resposta, 12a temporada. En el programa d'avui no parlarem, encara que hem dit parlem amb els nostres convidats, no parlarem de Salvat Papasseit, si no és que algun dels nostres convidats en vol treure el tema. Però en principi no ho farem, parlarem d'altres temes més prosaics. Tenim amb nosaltres Francesc Abad, benvingut, Francesc. Moltes gràcies, Jaume. Francesc Abad, analista polític, la Maria Vidal, benvinguda, politòloga. Gràcies. I en Manel Carrasco, activista, exsecretari nacional de l'Assemblea Nacional Catalana. Parlem de temes més prosaics i darrerament ha sortit, Francesc, l'enquesta aquesta del CIS. Abans d'entrar al plató dèiem, home, tampoc no és que sigui una enquesta molt interessant per comentar, però bé, hi ha una enquesta, tu ets bastant partidari, diguem-ne, de l'enquesta del CIS i del CEO aquí a Catalunya, creus que fan bones enquestes, i per tant en parlarem una mica. Des del punt de vista espanyol,
tu dius trencament de Sumar i desaparició, anuncies, dius desaparició de Podemos. Sí, no, bueno, a veure, des del punt de... el més rellevant d'alguna manera. Primer, per contextualitzar, és una enquesta interessant a nivell estatal, perquè és la millor que es fa, la més completa. A nivell de Catalunya només la podem seguir a través dels resultats de Junts espanyols. I d'ERC. No, del resultat en projecció de vot de Junts i ERC, perquè no hi ha resultats territorialitzats, amb la cosa no es pot fer. Però bé, amb tot el jaleu que hi ha a nivell d'estat espanyol, sí que valia la pena tenir una pinzellada de com està evolucionant, no? I aquí el que es veia era una certa empat entre PP i PSOE, no, tot i que el PP té una major fidelitat de vot, però el PSOE no... no s'hi veu un desgast, diguem-ne, tot com anuncien molt, i clar, tens el Felipe González allà fent cada dia una soflama contra tot i cridant a la rebel·lió contra l'amnistia. On les coses més impacten és, efectivament, la trencadissa. No pronuncio la trencadissa que hi ha hagut entre Sumar i Podemos, té conseqüències. A Sumar perd molta opció de vot, però que Podemos no recull. Amb la qual cosa... va cap a altres. Bueno, Podemos, per tant, com a tal, ja s'està veient ara les projeccions que hi ha d'enquestes a Galícia, que ni entren, tot i que han decidit presentar-se, i a nivell de l'estat espanyol no aixeca cap. El que pot provocar és un cert desgast de Sumar, que en aquests moments és perceptible en intenció de vot a l'enquesta. No... també dius que Vox que perd força, però es manté. Sí. No sembla... Bueno, de fet, sempre va molt lligat al PP. Si el PP més o menys es manté estable, pensem que el PP va guanyar les últimes eleccions en vot, no? Per tant, si el PP no està més o menys equivalent al PSOE, perquè no recupera vot que ha perdut contra Vox. Pensem que ja les últimes Ciutadans no es va presentar. Per tant, aquell vot que hi havia Ciutadans el va recuperar, i Vox, més o menys, malgrat tots els lius interns que tenen, etcètera, sembla aguantar el vot més fatxa, no sembla que estigui disposat a anar-se'n al paper. Per ara, això és una enquesta, falta... hi ha molt recorregut, però no està capitalitzant, o fins i tot podria semblar que no li està funcionant l'estratègia que està fent. També jo crec que els lius interns que té no deuen ajudar gaire. Podríem arribar a dir que si ara hi haguessin unes eleccions espanyoles els resultats serien molt similars? A veure, és molt aventurat dir-ho per moltes coses, no encara, però pensa que podrien ser molts resultats, però podrien oferir escenaris diferents. Fixa't tu que el que no estiguin governant PP i Vox li van de molt pocs diputats. Un canvi en un escenari, tenint en compte el sistema electoral en què prime a les opcions majoritàries i en el repartiment dels diputats a les diferents circumscripcions, això podria ser que el PP, no millorant vots, com que Sumar i Vox perd una miqueta, que no perdi gaire, podria guanyar-ne més. Amb la qual cosa podria estar en millors condicions que un Sumar que n'hagués perdut bastants perquè es presenta en Sumar per una banda i en Podemos per una altra. Podemos no entra, però el vot que té fa que Sumar, en el repartiment de diputats, no entregui més. Amb la qual cosa, podríem estar en un escenari en el que, com van de molt poc, uns resultats molt similars, podrien oferir escenaris diferents. És a dir, l'escenari és obert. No sé si voleu comentar alguna cosa d'això que ha parlat ara el Francesc. Jo crec que és interessant el que estàvem comentant en el paper de Sumar i Podemos, perquè crec que és bastant evident que Podemos a Galícia no farà res i no sortiran, però crec que no els podem donar encara per enterrats, sobretot perquè falten les europees, i el paper de Montero hi ha tota una quantitat de vot que jo crec que enrascarà molt perquè se l'ha tractat de manera molt injusta, i crec que li pot donar oxigen a Podemos que s'hi utilitzen de forma correcta. És a dir, ara mateix Sumar és Izquierda Unida, tant per la quantitat de vot que agafa com pel seu discurs. Són simplement una banda una mica més esquerra del PSOE. Si Montero i Podemos aconsegueix utilitzar un capital polític que jo crec que tindran a partir de les europees, poden intentar ocupar un espai d'esquerra, perquè realment...
no hi ha moltíssima gent molt d'esquerres a Espanya, els resultats electorals ho ensenyen sempre, però hi ha un nínxol aquí, que no hi ha cap partit que estigui ocupant, i que, de moment, Díaz encara enganya, Sumar encara enganya una mica, però jo crec que a partir de, si haguessin unes altres generals, ja els hi hauria caigut la careta. Per tant, potser per optimisme podríem intentar no enterrar Podemos abans d'hora, tot i que haurien de jugar molt, molt bé les cartes que tenen. De fet, Montero ja avui deia que li van oferir com a sortida política una ambaixada a Xile. I que ella, evidentment, va refusar. És que jo crec que té... I que es posa Podemos a treballar amb Podemos. Clar, jo crec que ella té força i crec que el PSOE i Sumar saben que té força. No té una força per desestabilitzar, però jo crec que la té. Jo... No, acaba. No, el que he comentat de les europees sí que és, per exemple, un escenari molt clau en aquest cas, perquè, a més, el vot es compta a nivell de tot l'Estat. Sí. Que és molt diferent. Que, per tant, ja aquests efectes sobre la distribució provincial dels diputats es minimitza. I no oblidem que el primer boom de Podemos va ser també arran d'unes europees, és a dir, que és un terreny on se senten còmodes i ja van poder capitalitzar això. El que passa és que també, només com a factor, elements del caràcter territorial de Podemos o de Sumar, com podria ser els comuns a Barcelona o Compromís al País Valencià, etcètera, aquests no estan amb la maniobra de Podemos. Amb la cosa territorialment no sembla que, és a dir, alguns baluarts de força que havien tingut, ara en aquests moments també estan en un moment d'afebliment d'això. I a Catalunya era un baluart que tenien. Sí, però, bueno, ja ho veurem, però jo crec que realment, precisament a Catalunya, crec que Sumar, o sigui, evidentment Podemos en els moments en els que havia d'estar per Catalunya no ho ha estat, però crec que és evident que Sumar no és millor que Podemos. Jo crec que a Catalunya Podemos traurà uns resultats bastant bons. Vols comentar alguna cosa? Sí. Aviam, el tema de Sumar i Podemos, crec que ja ho heu dit, no? A mi, personalment, la persona que hi ha al capdavant de Sumar no em mereix gens ni mica de confiança, però és una estimació personal. Jo, tornant una mica enrere a l'enquesta del 6, el que sí que m'ha agradat i no tenia clar és la fidelitat de vot que tenen PP i PSOE. O sigui, el PP té una fidelitat de vot del 80%, o sigui, 8 de cada 10 votants tornarien a votar-los. El PSOE no arriba tant, està 10 punts per sota, m'ha semblat, al voltant del 70, és una fidelitat de vot molt important. I també una altra cosa que m'ha cridat l'atenció és que el PSOE recull vot de tot l'espectre polític, excepte del PP. O del PP és molt resistent. Del PP i Vox, diguem-ne. Exacte, del PP i Vox no en recull, però de la resta d'espectre polític recull de pràcticament tots, des de Junts, Esquerra, fins i tot Bildu, PNB, que diu, un votant del PNB es passaria al PSOE, doncs... Sí, són pocs, però... Està dintre el marge d'error. Està dintre el marge d'error, ja ho dius allà, no? Aquí hi hauria allò del vot útil, segurament. Sí. Bé, a nivell d'eleccions espanyoles. Sí. Exacte, a nivell d'eleccions espanyoles hi ha allò del tema del vot útil. I que hi ha molta gent que veu, perdona, que hi ha molta gent aquí a Catalunya que veu que no és el mateix un govern PP-PSOE, perdó, PP-Vox, que PSOE, Sumar o amb tot l'espectre que ara estan. Tot i que a nivell de com s'actua en Catalunya, jo tinc els meus dubtes que siguin tan diferents. Però sí que és cert que a nivell social no és ben bé el mateix. Parlem una mica dels partits catalans. Aquesta enquesta, com tu ja dius, evidentment és a nivell d'eleccions espanyoles, per tant, tampoc no és que puguem extreure masses dades. Però tu dius, en el teu comentari, dius que Esquerra i Junts es mantenen, però que s'observa una tendència a un desgast. S'observa un cert desgast, sí. En el cas d'Esquerra, la fidelitat de vot és poc més del 50% i escaig, no me'n recordo ara el d'allò, i en el cas de Junts està 10 punts per sobre, però 60 d'allò, per tant, lluny, per exemple, com deia el Manel, del 70 o 80% que tenia, no? Per tant, sí que es veu que el que ha passat no els està provocant un daltabaix, evidentment, perquè en el cas d'Esquerra recull, però també tenen una fuga de vot o uns percentatges de vot indecis, que no és ni vot ni a l'abstenció,
És a dir, en aquest cas no seria de vot antic cap a l'abstenció, ni d'altra gent que digui altres partits. És a dir, es queden allà. El que passa en el cas d'Esquerra sí que té una perceptible fuga de vot cap a PSC i cap a Sumar, en aquest cas. El que passa és que al revés també passa, no? Amb la qual cosa això s'acaba de vegades anivellant, no? Parles que dones votants de Junts donarien vot a Esquerra, sí, dintre d'aquesta no fidelitat del vot, però a la inversa no. Molt poc. Molt poc, és pràcticament testimonial. Molt poc. Això hi ha una pregunta, fa el fins una pregunta, a mi m'agrada bastant, que és dir, vale, i en l'hipotètic cas que no votés la força que ha decidit votar, quina és la segona que tindria més opcions? No? La segona opció, diguem. La segona opció. En el cas d'Esquerra, crec que recordar votar PSC o votar entre els votants d'Esquerra que diuen que si no votessin la primera Esquerra que votarien, abans està PSC i Sumar que Junts. Però en el cas de Junts, els votants de Junts que diuen vale, si jo no votés Junts, doncs votaria Esquerra. Això sí que és per sempre. Amb dades d'enquesta, els de Junts preferirien votar Esquerra abans que PSC, els d'Esquerra no tant. Els d'Esquerra van cap al PSC, no? És que, de fet, a mi aquesta dada de la fidelitat de vot sempre m'agrada molt, i en el cas d'Esquerra és que és tan evident, perquè és una cosa que si ja s'estava veient quan ja van començar tota l'estratègia de l'ampliar la base, era molt evident per absolutament tothom que els hi passaria el que els està passant, que és que els seus votants, perquè Esquerra sempre havia tingut una fidelitat altíssima, sí, en els seus votants, molt alta. I els últims anys li està baixant moltíssim, bàsicament perquè han desdibuixat el que els havia convertit en tota aquesta massa tan fidel, aquest discurs més independentista, més de... Bueno, ja sabem què ha passat amb el discurs d'Esquerra, no? Doncs s'ha anat desdibuixant, i en lloc, el que ells diuen ampliar la base, el que ha estat és mimetitzar el discurs de Sumar, mimetitzar el discurs del PSC, i aleshores això ho barregem amb el fet del vot útil, i aleshores entre votar Esquerra, sobretot amb unes eleccions espanyoles, amb unes catalanes, també els està passant molt, però hi ha més discussió. Però amb unes espanyoles, si el discurs d'Esquerra Republicana és tan similar al del PSC, és molt més útil votar el PSC que no pas Esquerra en unes espanyoles. És l'original. Exactament. És l'original. Exactament. I a més, també hi ha dades molt interessants d'Esquerra en la tendència que ha fet els últims anys, que també són molt, molt, molt seguides, que és la quantitat de votants que tenen que consideren realment que es consideren només catalans o que consideren que el referèndum s'hauria de fer. És que tot ronda el 50%, i realment Esquerra es ven a nivell nominal com un partit amb unes ideologies que després, quan mires els votants per què els voten, no es correspon amb el que ells diuen que són. Llavors, m'agrada molt aquesta dada de la fidelitat perquè t'ho mostra clarament. I després de Junts, que també és prou baixa, sobretot si ho comparem amb el bipartidisme espanyol, que fa anys es va donar per enterrat, però és evident que ha tornat, des de fa bastant de temps. El que passa amb Junts, jo crec que aquí és una discussió més interessant, perquè, clar, Esquerra ha apostat molt clarament per un projecte, però Junts té moltes veus a dintre, continua tenint moltes lluites, es barregen personalismes amb projectes, amb ideologies. Si voleu, parlem del tema de la immigració, que també els està partint per la meitat. És a dir, que potser en aquest cas, en veure aquestes dades, la fidelització és baixa perquè els motius de vot dels seus votants deuen ser molt diferents. Alguns els deuen votar per Convergència, altres perquè són més independentistes que Esquerra Republicana, per exemple. Llavors, aquesta dada de fidelitat, bueno, és interessant. Té més fidelitat Junts que Esquerra, per això? Sí. Més fidelitat ara, de vot? En aquesta sí. En aquesta que... Últimament està tenint una major fidelitat que Esquerra, jo crec que és pel que comentem. I Esquerra està amb uns fluxes una mica complicats. Ja es va veure en aquestes últimes, diguem-ne, la pèrdua i les municipals. Més que aquestes últimes, jo crec que és generals, vull dir, l'impacte que va tenir en Esquerra la pèrdua de vot a les municipals va ser molt alt. En termes de vots, va ser molt alt. Però tot això beneficia el PSC. Eh? Sí. El PSC beneficia? Sí, sí. Bueno, depèn. A les municipals ja depèn molt de cada lloc. No, no es pot generalitzar. En el cas de Barcelona, per exemple, jo crec que una part del vot d'Esquerra van a Junts. Crec. Sí, sí. Però és molt difícil de saber. Però catalanes i espanyoles, jo crec que... Però per la proporció de vots que van tenir PSC, és a dir, que sí que una part podien...
però no sembla clar. Pensem que Esquerra va quedar a la quarta posició, si no me'n recordo, i les anteriors havien guanyat en vot i en nombre de regidors. Per tant, va tenir un impacte important, diguem-ne, el que havia passat aquells 4 anys. Manau, destacaves que és molt important la fidelització ja no del votant cap al propi, o sigui, cap a la pròpia opció, la mateixa opció que havia fet la vegada anterior, sinó del fet d'anar a votar. O sigui, els votants d'Esquerra i de Junts són molt fidels a l'hora d'anar a votar, amb independència de que puguin o no canviar la intenció del vot. I després comentes que s'està donant el fet de que molt vot independentista està anant cap a vot útil. Cap a vot útil. Ah, bueno, no que estiguin en cap a vot útil, diguem-ne, que el vot útil forma part de la decisió. Abans la Maria parlava, diu, bueno, per què vota, quina motivació tens per votar en unes eleccions? Doncs a unes municipals pots tenir una motivació. A unes eleccions al Parlament de Catalunya pots tenir una motivació principal i a unes generals pots tenir una altra. I el que jo deia a l'enquesta és que es percep clarament, jo crec que es percep clarament que hi ha aquesta visió de dir, no, escolta, puc ser independentista, però prefereixo, no vull un govern, si puc evitar que hi hagi un govern de PP i Vox, ho puc evitar. Sí, jo ho deia en aquest sentit. Si puc evitar. Jo crec que això es percep. Vull dir, tot aquest discurs, crec jo, és que és igual que sigui el PSOE i Sumar que estigui PP i Vox. A banda que jo no el comparteixo, però jo crec que la majoria de l'electorat de Catalunya no el comparteix. Ho veu igual. No el comparteix, no? I per tant digues, hòstia, si l'objectiu hauria de ser, si Junts, per dir-ho d'una manera, està legitimant l'Estat perquè ha impedit un govern PP-Vox, dius, bueno, no ho sé, però jo crec que la majoria volien evitar un govern PP-Vox si es podia, i això a sobre pots treure alguna cosa millor, no? Però només per evitar-lo, jo crec, és que no hem votat per això, efectivament, no hem votat per això, però si els resultats et porten a que dius, vale, m'abstinc i permeto un vot d'un govern PP-Vox, o faig alguna cosa i intento treure alguna cosa. Jo crec que la majoria d'allò té un sentit de dir, escolta'm, no és igual. Ara, després hi ha discursos de tot tipus, però... Jo crec que serà interessant veure la propera enquesta, perquè, clar, aquesta està feta abans de tota la... podem dir-li gesticulació, podem dir-li negociació, amb totes les competències de la immigració i tot això, està fet abans. És el baròmetre del gener. Sí, però quan es van fer les entrevistes? El desembre. O sigui, està feta ja després dels pactes. La immigració va passar, ha sigut el gener, això. Tot el que ha passat amb els pactes de la immigració ha sigut el gener. Sí, ha sigut la primera gran votació que el PSOE ha portat al Congrés, ja Junts ha, podem dir que ha esgarrapat, o que com a mínim ha intentat esgarrapar una cosa. I jo crec que serà interessant veure si hi ha un impacte, no? Perquè els resultats eren pràcticament iguals que en les... que en les eleccions, a veure si hi ha hagut un impacte de pujada o baixada de si el votant de Junts o independentista en general percep que Junts està jugant bé les seves cartes o que està gesticulant en buit fent veure que esgarrapa a competències que en realitat no són competències. Jo, si podem intervenir sobre això, el que trobo, abans estàvem comentant també, diguem-ne, l'escenari polític general, etcètera, que tenim a Catalunya, i és ben trist, també, que tenim la força que tenen Esquerra i Junts ara mateix a Madrid, que no es puguin posar d'acord ni en unes esmenes a la llei d'amnistia. És que et venen ganes... O sigui, no podeu seure un moment i unes coses bàsiques de país posar-vos d'acord. No hauria de ser tan complicat. O sigui, oi que tenim un 7 i 7 vots que són decisius? I què tal si en lloc d'aprofitar-ho per estar-nos apunyalant, que és el que fem cada dia quan sortim al carrer, intentem veure, dir, hòstia, tenim una estratègia per poder treure algunes coses. Ja sabem que no faràs la independència, amb això és evident. I qui digui que ho farà s'està mentint. Però que puguis fer coses que ajudi al país, que obtinguis coses que, dius, hòstia, estem millor amb això que sense això, i començant per la llei d'amnistia, és a dir, de blindar-la al màxim i que tingui l'abast que ha de tenir, hòstia, és que... Això sí que és desgastar, també. Però no només això. L'espectacle, la gent s'ho mira atònit, jo crec. Quan Junts obté
una diem-ne, un traspàs de les competències d'immigració. No sabem, bueno, un acord per negociar-ho. Serà, però llavors des d'Esquerra es critica. Que no. A més, pensem això, en aquella, si podem parlar sobre un moment, o sigui, jo crec que és molt trist, perquè des de la meva perspectiva Junts està enfocant el tema de la immigració d'una manera 100% condemnable, perquè en Turull, quan parla del traspàs d'immigració, automàticament es posa a parlar de delinqüència. I no pot ser que dintre de la mateixa frase, que dintre del mateix concepte, estiguis parlant de multireincidència quan estàs parlant de gestió de la immigració. A més, de mentides reiterades quan la gestió de la immigració, o sigui, de la manera com estan parlant ells, d'expulsions, que les expulsions, un, ja es fan. Sí. Dos, són d'un jutge. I tres, les competències que s'estan traslladant, o sigui, no es pot treure la gestió d'immigració, això ho fa el Congrés. Les expulsions se'n fan, i se'n fan moltes. Se'n fan moltes. I Turull ho presenta com que això, com que no. Com que la multireincidència, per començar, forma part només d'un col·lectiu i que, a més, els deixem campar lliures delinquint. Tot això és mentida. I, a més... No, no és mentida. No és mentida. El 79,9% dels reincidents són estrangers, diguem-ne. Sí que hi ha un problema en... El que passa és que són del delicte furs, bàsicament. Furs i robatoris, amb força les coses. Sí, delictes més lleus, entendre, delictes més lleus. Però no es pot dir que no sigui. Ja fa molts anys que sabem que les causes de la delinqüència no són de procedència de país, sinó que hi ha moltíssimes dades... Sabem també perfectament que el Codi Penal preveu una cosa. Per tant, no estàs innovant res, estàs dient apliquis la llei. I no s'està aplicant com s'aplicava. És a dir, jo vaig, per exemple, l'altre dia vaig posar, diu, l'any 2010 crec que era, Saura i Zapatero aplaudint l'expulsió de 500 multireincidents en una sola decisió, 500. Llavors, per tant, i el Saura, el Joan Saura d'Iniciativa, per tant, no sospitós de res, deia, tenim un problema greu amb la multireincidència. Si Joan Saura parlés ara amb les xifres de multireincidència que hi ha ara, que són espectaculars, doncs no sé què diria, però ja ho deia llavors. Per tant, aquí tenim un problema. Però aquí hi ha dues coses. És a dir, el problema de parlar de multireincidència és que Junts ho està enfocant des del punt de vista de la immigració. És a dir, Junts, a veure, quan van... Això, el desencadenant d'això surt els fets de Calella. Els fets de Calella donen que 25 persones tenien 500 detencions en un sol any. I què té a veure això amb la immigració, exactament? Bueno, perquè ja sabem que la delinqüència està lligada a un tema de renda. Llavors deien dues coses. Una, 500 detencions, una mitjana de 50 detencions per persona en un any, estem dient, és una barbaritat. Llavors, per tant, i tornaven a estar, van entrar, els van detenir els Mossos, fan la feina i surten al carrer. Estava dient, alguna cosa no funciona quan tu, una persona, l'has detingut 50 vegades i no passa res. I no passa res. Alguna cosa no està funcionant. Llavors, per tant, dius, escolti'm, aquesta gent, doncs, diguem-ne, o no pot estar al carrer, vull dir, per tant, s'ha de buscar una cosa, perquè no és una, dos, tres, quatre, són 50 vegades. Per tant, la vulneració de l'ordre públic és massa greu perquè no passi res. Per tant, alguna cosa has de fer. I, per tant, dius, bueno, doncs, persones, si aquestes persones estan detingudes i tal, doncs que s'insti via fiscal la seva expulsió. I ja està. Una cosa... Punto. És que no té més conseqüència que això. Jo el que crec que és molt important... Protegeix això, la migració, el 99,7% de la migració, que no té cap... que està treballant i està perfectament integrada en aquest país. Però és que a veure la Maria... Però a veure, és a dir, quan es defensa que la manera per combatre la multireincidència, quan es relaciona directament a la migració, que és el que s'està fent dintre del debat públic, la solució per combatre això és l'expulsió, el que estàs fent... Ho preveu el Codi Penal. És que a mi em sembla malament, però a part que... A mi em sembla perfecte. Val, un momentet. A més, l'ONU ho avala, L'ONU diu que és una perfecta... No hi ha cap dret humà que es vulneri amb l'expulsió. Deixa que exposi i després, en tot cas... A veure, sobre això, no és veritat que no sigui just. Perdó, no és veritat que sigui just, perquè el que estàs fent és que una persona nascuda aquí amb 8 generacions a Catalunya té més dret a delinquir que una persona que no. Això és el que provoca... Això és el que provoca l'expulsió. Això no ho he dit jo. No, això és el que passa quan tu dius... O sigui, si jo... T'estic dient que si tu ets nacional del país on estàs delinquint, te'n vas a la presó. I si tu no ets nacional del país on estàs delinquint, se't pot expulsar. Ho preveu l'ONU i ho preveu totes les normatives. Tal com és tan senzill com això. Pues, tu te'n vas a presó i a tu, pues, mira, et puc expulsar i m'estalvio allò. Ja està. Perquè t'hem donat ja moltes oportunitats, no s'ha aprofitat. Pues ja digues, Maria. A veure...
És que ja, només per dir-ho, perquè crec que és un discurs molt perillós, que s'alimenta molt, que ja veiem el que està passant a Europa, veiem el que està passant a Oriols, no es pot relacionar multireincidència amb immigració, bàsicament perquè ja sabem que amb la delinqüència és un tema de renda i és un tema que s'ha de combatre amb més finançament. No expulsen les persones, no farà res expulsant les persones, perquè ja s'expulsen. I tu mateix ja m'ho has dit, ja s'expulsen les persones. Clar. Es fan moltíssimes expulsions. Hem solucionat el problema? No l'hem solucionat. Bueno, per tant, aquesta no és la solució. Aquesta no és la solució. La taxa de reincidència... La solució és... La solució és, per començar, que les esquerres no tinguin por de parlar de que hi ha certs col·lectius que tenen uns problemes molt concrets, no parlo de delinqüència, parlo d'integració social, parlo de que necessiten una quantitat de finançament públic més gran que d'altres col·lectius i que no tinguin por de dir-ho, que no tinguin por de fer una discriminació positiva cap a tot un conjunt de col·lectius, perquè el canvi demogràfic és real i és global. Per tant, nosaltres no serem els més llestos perquè ens posem a expulsar persones, no arreglarem res, no arreglarem res d'aquesta manera. Sí, tens el 99,7%. No té d'allò i està integrat, tenen tots els serveis socials, tenen l'educació, tenen la sanitat, i per tant és un país que s'ha bolcat amb això, però llavors aquest 0,3 que ha decidit delinquir, perquè és una decisió que prens lliurement, sí, i, delinquir, per tant, doncs llavors la normativa preveu que quan tu ets un delinqüent i no ets un nacional, doncs se't pot expulsar. O sigui... Doncs per tant, no hi ha cap problema. Tu, si ets un delinqüent i ets nacional, te'n vas a la presó i no surts de la presó fins que has complert la condemna. Però si ets estranger, doncs dius, escolti, doncs vostè, a veure, se li torna a buscar. A veure si el Manel fa d'home de pau. I protegeix deixa... el conjunt i la integració i la d'allò, perquè són moltes vegades els mateixos col·lectius els que estan en contra i estan farts d'aquesta. No existeix. L'immigrant que ve a delinquir no existeix. Ningú ha dit que vingui a delinquir. I que ha delinquit. Han pres una decisió lliure. Si delinqüència... Ho presentes com que ells tenen dues opcions. 50 detencions en un any, dius, bueno, doncs miri, sap què... O sigui, ve un menor no acompanyat, que a partir dels 18 el tiren al carrer a que s'espavili... I llavors... Això és veritat. No. Bueno. Que s'espavili i aleshores ell té una decisió lliure i perfecta entre fer una vida perfectament legal i trobar una feina i estudiar a la universitat o robar carteres. O sigui, és una decisió que ells prenen perquè tenen la mateixa oportunitat de fer les dues coses. Se l'ha ajudat molt, ja. Segons el que diu. Ah, sí. Se l'ha ajudat molt, moltíssim. Anem a veure, Manel, digues alguna cosa per atemperar el debat. No, aviam. És molt interessant, aquest debat. Evidentment. Aviam, jo crec que tots dos han dit coses que teniu raó en part de l'argument que fa servir tu i en part de l'argument que fa servir. El problema és quan es fa servir la immigració i la delinqüència com a arma i com a especulació per atraure vots i per aconseguir fer demagògia d'aquest tema. Jo crec que aquest... I de vegades es fa difícil destriar on està la solució. Que expulsant del país aquests multireincidents la societat s'estalvia uns diners, sí. Ara... Problemes, hem fet, diners, problemes. I problemes. Hem fet prou perquè aquesta gent no estigués, no agafés lliurement aquesta via, com tu deies. Jo crec que no. Jo crec que no s'ha fet prou, o no es fa prou, perquè, si no, jo crec que la gent no tria lliurement delinquir. Crec, sincerament, que la gent no tria. Potser sí que estaríem d'acord, que evidentment expulsar no és la solució, encara que s'hagi de fer, però no és la solució, i potser també estaríem d'acord en que el que sí que necessitem és competències en immigració, per poder decidir. Això és que no ho tindrà, no t'ho donarà. Però ja és un altre tema, però en realitat les competències en immigració... Crec que les hauríem de tenir per poder decidir coses. De fet, les competències d'immigració ja quasi estan en l'àmbit de la Unió Europea. I no per expulsar només, no per expulsar, sinó per veure com regules tot el tema d'immigració. És ara Brussel·les que li està demanant a l'Oriols que expliqui què fa amb el padró. Ja no és el govern espanyol, sinó que és Brussel·les directament. La competència pràcticament està en l'àmbit
de la Unió Europea, no? L'únic que aquí hi ha una execució de caràcter administratiu de certes competències, que això ja, però bueno, és, sí, llavors, el marge de regulació és molt escàs, això sí que estic d'acord. El cert, però, és que tenim un problema, per exemple, ara has comentat Sílvia Orriols, no? Perquè Sílvia Orriols possiblement, molt possiblement, es presenti a les eleccions al Parlament i segurament arrossegarà. No dic que arrossegui multituds, però que segurament traurà... Bueno, és el que comentava el Manel, no? Que això que ha fet Junts és la seva lectura per combatre l'Orriols en perspectiva nacional, diguéssim. Jo crec que és equivocat perquè sí, ja s'ha demostrat a nivell europeu repetidament que quan tu agafes l'extrema dreta i els hi valides una part del discurs, se'n porta l'extrema dreta. Jo crec que és justament el contrari. És a dir, jo crec que quan davant una percepció social de que hi ha un problema i tu no fas res i fas bonisme, com se'n diu ara, és quan aquestes extremes dretes creixen. Quan tu dius, mira, si tenim un problema i l'abordem, i expliques bé clarament d'allò, en lloc de posar-te perfil, doncs llavors tens... Si tu tens una persona que l'han detingut 50 vegades i no tens cap solució, la gent, els discursos d'extrema dreta creixen. Quan tu dius, mira, s'ha acabat, aquests ja no tornen a delinquir. Doncs s'ha acabat el problema i tens la pacificació del 99,3% de la població migrada que està treballant integrada, etc., sense cap problema. És quan minimitzes l'extrema dreta, és quan apliques solucions a problemes que es perceben de la gent. Quan mires d'una altra banda i fas veure que els ignores, és quan aquests aprofiten aquests espais per créixer. I el seu discurs, que és absolutament detestable, doncs va guanyant espai. Però no teníem previst, és una posició fàcil, No teníem previst parlar d'immigració, però ha sortit el tema i crec que és un tema que hauríem d'anar abordant i parlant-ne obertament. Sí, però també abans quasi hem començat quan parlàvem, jo dic, hòstia, hi ha certes coses, certs debats, és a dir, que és molt difícil d'entendre que a nivell del que està passant a Madrid no es posin d'acord per dir, hòstia, doncs podem defensar això. També hi ha certs altres temes que ni es pot ignorar una cosa ni es pot ignorar l'altra, no? I per tant, convertir una arma electoral o en un argument de caràcter electoral, jo sí que estic d'acord que és un perill. Això és el que fa d'allò, però els altres haurien de posar-se d'acord en dir, vale, escolta'm, tu, jo aquí veig un problema, com podem fer-ho per arreglar-ho? I intentar buscar entre totes les forces democràtiques, diguem-ne, una solució, diguem-ne, que és prendre consciència d'una situació, assumir, compartir, perquè quan no es comparteix, llavors és quan venim a buscar solucions que més o menys estiguin a l'abast de tothom. Tornem al comentari sobre l'enquesta del CIS. Aprofites, evidentment, l'enquesta per fer llavors una mica el teu anàlisi i la teva opinió. I hi ha un paràgraf que diu: és preocupant que una part de l'independentisme consideri una gran victòria que la representació democràtica de la voluntat del poble de Catalunya en unes eleccions generals la tingui amb una amplíssima majoria absoluta el PSC i que les opcions independentistes quedin minoritàries. Sí. És que, bueno, això té el fonament, que hi ha molta gent... És a dir, jo, la meva visió és que vam fer l'1 d'octubre, però diguem-ne, la independència ens estem jugant a cada elecció. És a dir, la fonamentació de la legitimació democràtica de la independència l'hem de reiterar permanentment com a voluntat, com a expressió de la voluntat del poble. La legitimitat democràtica. La legitimitat democràtica de l'opció independentista. Llavors, si tu vas a unes eleccions que siguin de caràcter general, o al Parlament, o de caràcter general, i resulta que el PSC sol té un més triple de vots que la suma de la resta, dius, tens un problema. T'estàs tenint un problema i et pots felicitar molt d'haver-te abstingut, però l'únic que has fet, per mi, és afeblir. I llavors pensar que dius, bueno, és que no, no sé, dius, o estratègia és no presentar-se com a ser d'allò, o sí, jo crec que és un debat, en aquest cas, feble, perquè tot el que ens afebleixi, tal, i llavors jo em nego a perdre la legitimitat democràtica en unes eleccions. Al contrari, seria bo, abans comentaves allò de l'eixamplament de base, és a dir, no sé si podríem eixamplar molt, però com a mínim no retrocedir. I ja sé que estem posant damunt la taula moltes coses perquè la gent estigui farta, i és cert, però hauríem d'intentar que l'opció per la independència no perdés mai davant de les opcions que no volen la independència, per mi. Sí, sí, jo crec que és evident que és prioritari, però també crec que és evident que no és la prioritat ja de ningú. De fet, si Junts s'està plantejant entrar al govern amb Collboni, ja és l'últim esglaó que falta per acabar de legitimar el PSC com a opció catalanista, ni que sigui, quan les seves accions han demostrat que ja no és ni catalanista des de fa molts anys.
Per tant, és el que s'hauria de fer, no ho està fent ningú. Crec que després voldràs parlar de la llista cívica. De fet, ara, guardaré les meves opinions sobre això. Arran d'això, entra el tema una mica de la llista cívica. En el programa anterior en vam parlar. Avui en parlarem una miqueta, tampoc no. I ja us avanço que tenim previst de fer un debat aquí entre partidaris d'aquesta llista cívica de l'Assemblea i persones que hi estan en contra de que l'Assemblea, no tant no estan en contra de la llista cívica, sinó que estan en contra de que l'Assemblea sigui la que munta una llista cívica. Però ara com ara, doncs, en tot aquest tema de donar-li avantatge al PSC en unes eleccions al Parlament, podria ser el de la llista cívica. Una llista cívica enfrontant-se, diguem-ne, amb tres o quatre llistes més independentistes, o en teoria independentistes, pot aprofitar vot independentista, és a dir, pot recuperar vot independentista de l'abstenció, això estaríem d'acord, però en global faria que el PSC pogués controlar, manar la Generalitat. No sé, llista cívica, com ho veus? Aquí jo crec que hi ha dos debats molt radicals. Un, sobre la pròpia llista cívica o qualsevol opció que es vulgui presentar, vull dir que està plenament legitimat, i després un altre debat és si això ho ha de fer l'Assemblea. Són dos debats, per mi. I llavors, jo, en el que m'implico com a soci de l'Assemblea i com a persona que ha estat a l'Assemblea des de la seva fundació, és que és no només va en contra dels estatuts de la mateixa Assemblea, que explícitament, en les seves finalitats fundacionals, explícitament diu que no participarà en res que tingui a veure amb unes eleccions, amb partits, suma d'electors, d'allò, etcètera. Diu totes les formes possibles. Llavors, per tant, crec que és un frau als mateixos estatuts i als objectius, les finalitats fundacionals d'Assemblea, que des de l'Assemblea s'estigui promovent aquesta llista. Això és un d'allò. I perquè això, a més, jo per mi implicarà la desaparició de l'Assemblea com a tal, si és la que està al darrere d'allò, i l'Assemblea passa a ser una organització cívica a una organització en conflicte amb les altres organitzacions polítiques. Per tant, jo el que estic fonamentalment en contra és que sigui l'Assemblea que hi estigui darrere. L'Assemblea ha de fer un altre paper, que no ha de ser el de convertir-se en un agent polític. Llavors, en l'altre, si es vol, que es presenti qui vulgui. Però llavors ja podríem parlar del següent. Però per mi el que em preocupa ara és que sigui l'Assemblea el que estigui al darrere d'impulsar una cosa en contra de les seves finalitats fundacionals. Ja diríem que a llista cívica ja n'hi ha una que és primàries. De fet, primàries és una llista cívica. Bé, Maria, tu diràs. Jo, sobre aquest tema, estic bastant d'acord amb el que comentava en Francesc. Jo crec que l'ANC s'ha estat desmembrant molt amb les decisions que ha estat prenent últimament i que aquesta ja és l'última. És a dir, l'ANC perd tot el sentit si de sobte es converteix en una llista cívica. És que, a més, literalment, era per fer la DUI i que els Mossos l'apliquin. Sí. Els Mossos? Bé. Fins aquí la meva opinió. És un interrogant molt gran, aquest que els Mossos hagin d'aplicar la DUI o defensar la DUI. És una flipada. Igual del que es tracta és de tornar al Parlament algú que ja hi havia estat. Jo crec que és un greu error, la meva opinió. O sigui, que ha d'haver-hi una llista cívica, ha d'haver-hi uns punts comuns entre les diferents forces independentistes que haurien d'anar al capdavant de tot, com si fos el preàmbul del programa electoral. Això estic totalment d'acord. Aquí. I després cadascú, el seu programa electoral, a nivell social, a nivell econòmic, el que sigui. I això és el que nosaltres, com a Assemblea, hem de promoure i hem d'incentivar i hem d'empaitar perquè facin. Ara, fer una quarta opció de vot és fracturar el vot independentista encara més. Jo crec que és un error. I a més, hi haurà algun tipus de... O sigui, si sortissin, que no ho crec, però què votarien en habitatge, per exemple? O sigui, això s'està parlant? Bueno, ells diuen que si no és per fer independència no votaran res. Però imaginem-nos que són decisius i que d'ells depèn una regulació del preu de l'habitatge a Barcelona. Què faran? En principi, l'únic punt
almenys de moment, eh? Clar, però quan tu t'abstens, ara... a vegades ets decisiu i de tu depèn que una cosa ells, passi. Però és que no vull ni entrar en el d'allò, perquè és que és a dir, ara estem davant un debat que és dir, vale, l'Assemblea està promovent crear un nou espai polític d'intervenció política partidista, amb el format que sigui, però és per entrar en la vida dels partits, que entren en contradicció, és a dir, perquè a què aniran? Dic, vale, doncs si hi ha aquest espai vot independentista, doncs vaig contra els altres per dir, ei, no voteu aquests altres, voteu-me a mi, perquè aquests són uns traïdors, són uns paguetes, són no sé què. Vale, llavors ja això alimentarà moltíssim el que necessitem. Okay, crec que, com deia Manel, és a dir, un dels problemes que tenim és, ha sortit ja en algun punt del debat, no som capaços del més mínim posar-nos d'acord. Part del que està passant, o a la base del que està passant, és a que no ser capaços de posar-nos d'acord en uns mínims, compartir uns mínims. Aquí és la nostra feina, aquí és on hem d'anar nosaltres. Estratègies. I llavors, si anem encara a dinamitar-ho més, el negoci és ruïnós, per mi. De fet, amb l'únic punt, en principi de moment, l'únic punt d'aquesta llista cívica seria aixecar la DUI. O sigui, aixecar la declaració d'independència, proclamar la independència. En principi és l'únic punt, diguem-ne. No hi ha punts de debat social, ni immigració, ni res d'aquest tema. Hem après que és una mica més complicat que això, no? El tema de la independència. O sigui, això ja no... Has de controlar el territori, has de tenir més coses, no? Que no només aixecar la DUI. Per això, que sap bastant de greu veure en tot el que ha sigut l'Assemblea, veure-ho reduït això... Jo, que diguéssim, no en formo part, des de fora, com a moviment cívic, a mi em sap greu. És a dir, és que sobre això, si la DUI es va deixar en suspens en aquell moment que estava la cosa al màxim d'allò... Amb tota la gent al carrer. Amb tota la gent al carrer, havent d'allò, en aquell moment, i no d'allò, jo crec que no és tan fàcil com dir, bueno, doncs anem, votem, aixequem la DUI i ja està. Jo crec que és una miqueta més complicat que això. Hem d'estar molt preparats, hem de tenir una estratègia molt clara per arribar. Si quan vam fer allò, que és el més lluny que hem arribat mai, va quedar com va quedar... Arribes a plaça Sant Jaume i veus el que veus... Ara jo diria que el que hem de fer és pensar molt bé l'estratègia, no cometre els errors que es van cometre, o les febleses, o superar les febleses que vam tenir en aquell moment, que no ens van permetre anar més lluny i veure i passar-ho a la pràctica. Però això no és fer així. Això és una miqueta més complicat, i simplificar-ho tampoc no crec que ajudi a la causa. Jo crec que, una mica al fil de tot plegat, si la llei d'amnistia s'acaba aplicant, jo crec que els polítics que van estar al capdavant de tot l'espectre polític, crec que al ciutadà ens deuen una explicació. Ens han d'explicar què va passar o què no va passar, per què va passar o per què no va passar. Crec que seria un acte de maduresa política i que jo com a ciutadà, i crec que molts altres, tenim l'obligació de saber. Ens ho han d'explicar, ens han d'explicar què va passar, per què es va fer el que es va fer o per què no es va fer. Jo crec que això... Bé, veurem com va evolucionant tot, evidentment en continuarem parlant. Havíem de parlar de l'Operació Catalunya, però com ja no tenim temps, doncs ja no ho comentarem. Això està molt bé, perquè els hi dius als convidats, parlarem d'això perquè es preparin una mica i després parlem d'una altra cosa. Però tampoc no hem parlat de que un concert pugui ser un acte de terrorisme. Exacte. És que, clar, el nivell és... El tema del tsunami, que sembla que ha tirat davant, eh? Vull dir... Sí, sí, sí. En algun moment algú li haurà de parar els peus en aquest home, entenc, no? Vull dir que... Déu-n'hi-do. Amb l'Operació Catalunya no es van parar, però això no sé... Però és... Doncs, moltes gràcies a Francesc Abad, Maria Vidal... Gràcies. A Manel Carrasco. Ha estat molt bé el debat sobre immigració, vull dir, ha estat molt interessant i en continuarem parlant. Nosaltres tancarem el programa d'avui una mica com l'hem començat, amb uns versos d'en Joan Salvat Papasseig, del seu poemari Vibracions, que traspuen també l'independentisme del seu autor. Els versos diuen: a aquella estrella nua tan a prop de la lluna li servo un gran amor, car volia escapar-se i la vigilen molt. Tornem la setmana que ve. Que tingueu molt bona feina.